un plaer tenir en el nostre petit catàleg una perleta com la del Ningú es comprat les filles de Jordi Llarima, perquè el Jordi no només és un bon escriptor, sinó que a més és una gran persona. Moltíssimes gràcies, Jordi. I ara et dono la paraula. Bona tarda, autor, editora, molt il·lustre director de continguts del grup Cultura 03, senyor Vicent Sanchis. Ningú ha escombrat les fulles, vers del conegut per tots vosaltres poeta xinès Wang Wei. És un recull de 18 relats breus sobre temes diversos, de fet sobre els temes de sempre, sobre l'amor, sobre el desig, sobre la mort, sobre les relacions professionals, sobre les relacions personals i familiars, sovint amb un cert rerefons d'infelicitat. Parlant de les papallones, diu: les papallones ens miren amb compassió en passar, perquè ens fan més efímers que elles mateixes. La quotidiana, amb escenaris creïbles i personatges possibles. És una manifestació de lirisme de la quotidianitat. És el problema que, més enllà de vicepresident i espero que algun dia tenim president, ens les haguem amb un filòleg, a més de la branca, diguem-ne, positivista. Però hi ha els filòlegs aquests que interpreten i aleshores fan els generativistes. Però tu formes part d'aquella taxonomia dels positivistes que anotaven escrupolosament i minuciosa tot el que hi ha. I jo he quedat esglaiat, sí que hi ha coses, veig que hi ha molts detalls. Però abans de començar d'acabar de dir moltes gràcies també a la Gemma, i ella parlava de mi com un autor. A mi m'ha fet molta il·lusió triar aquesta editorial perquè és una editorial d'unes persones molt abnegades que, a més, pobres, han d'aguantar pesats com jo. Generalment un autor rep un joc de proves, el corregeix, el torna i al cap de 2 dies li tornen perquè comprovi si aquelles correccions han estat ben introduïdes. Jo vaig fer passar 6 jocs de proves. 6. I a més, correctors tan acreditats com l'Andreu Rossinyol, que era el corrector de Joan Vinyoli, també hi van passar, a part de molts altres com